Anem a fer el tutorial de l'animaló virtual, que és com fer un Tamagotchi amb l'Scratch, val? Farem el que ens diuen les targetetes i potser hi afegim alguna cosa més. Hi ha algunes coses millorables, llavors amb tot el que ja sabem podem anar afegint i millorant els jocs que anem fent. Llavors anem a començar a fer aquest Tamagotchi, ens n'anirem a crear per crear un nou projecte. Estem a la nostra sessió, posem crear, es crea el projecte i ja començo a fer les targetes de l'animaló virtual. Aquí ens proposen que ho fem amb el que vulguem. Llavors, jo ho faré amb un altre model perquè em ve de gust canviar i no fer ni el mico, ni el conill, ni el gat aquest, ni el gobo. Llavors, haurem de fer tot això. Són 7 passos que el meu Tamagotchi es presenti, que s'animi, que es faci moviment, alimentar-lo, donar-li de beure, que digui coses, jugar amb ell i saber si té gana per poder-lo alimentar. D'acord? Doncs ens n'anirem. Primer de tot, presentarem el nostre Tamagotchi. Haurem de buscar un fons i un personatge. És interessant que el nostre personatge tingui vestits. D'acord? Jo em poso sobre i ha de ser un personatge que es mogui, perquè ens anirà bé. Per exemple, aquest, el Beetle, no es mou, doncs no l'agafaria. La ballarina sí que es mou, el Waiter es mou, el Bat es mou, jo agafaré el Bat. Veure una coseta aquí, millor. I de fons vull un fons d'exterior, a veure què hi ha, i posarem un bosc, que ja el tenia vist jo, aquest. Un bosc i el Bat. El Bat el situaré doncs a la part de dalt, d'acord? I farem que digui alguna cosa. Diu, quan la bandera verda es cliqui, llisca fins a aquesta posició on està ell, on vull que vagi, i digues, em dic, doncs, el nom que li vulguem posar. Doncs, esdeveniment, quan la bandera verda es cliqui, això ja ho sabem fer superràpid. Llisca en un segon fins on estàs ara, fixeu-vos que les coordenades són les mateixes que tenim aquí, i digues, això és un aspecte, digues hola durant 2 segons, doncs en comptes de hola, aquí podem posar la frase que nosaltres vulguem. Dic... no és una U. Em dic Bati. Doncs ja tenim, em dic Bati, llavors això, quan cliquem la bandera verda, em dic Bati i desapareix. Sí? Continuem. Diu, anima el teu animaló. Què serà que el meu animaló faci moviment? Per això era important agafar un animaló que tingués diferents vestits. Si no els té, recordeu que quan vam fer la granota, o si no teniu el tutorial de la granota, per saber com puc fer diferents vestits amb un personatge que no els tingui i puc modificar jo el personatge. D'acord? Doncs anem a preparar-ho. Sabem que el Bat té diferents vestits. Si anem aquí, veiem que té diferents vestits. Sí? I aquí sí que és veritat que jo faig una cosa diferent del que diu aquí. Diu, quan es cliqui aquest personatge, esdeveniment, quan es cliqui aquest personatge, inicia el so owl, repeteix 4, això és a control, el repeteix, aquí posa 10, doncs posarem 4, i en comptes de canviar el vestit al següent, aquí diu Monkey A i Monkey B, doncs en comptes del vestit, aquí teniu 2 opcions. Canvia el vestit a Bat B, Bat E, els que hi ha, o el següent vestit. I jo prefereixo posar-li següent vestit, perquè així tota l'estona serà com un bucle que anirà repetint al batre les ales. Llavors posarem següent vestit 2 vegades. I posarem espera 0.2 també 2 vegades. Anem a control, aquí posem 0.2. Sí? I ara el posem aquí i aquí. 0.2 i 0.2. Ja ho tenim. Quan es clica aquest personatge, em dic Patti i quan el cliquem
et mou el vestit. Fins i tot encara li ficaria una altra vegada el vestit, ho repeteix 5, a veure si em queda. Que quedi amb la posició que no quedi dormint. Molt bé, doncs ja hem fet que el meu animaló estigui animat i ara li donarem menjar. Hem d'agafar un personatge de menjar. Ens anem a personatges i a menjar podem escollir qualsevol de les coses que hi hagi per menjar. Mireu, aquí, per exemple, la muffin. Si anés a menjar-se la muffin, ja podria fer-li una mossegada. Doncs mira, per exemple, escollirem la muffin, que així li podrem posar cosetes divertides. Fa molt dels mateixos colors, trobo. Doncs ara, anem a programar-ho, val? Al muffin li afegirem un codi que li enviaré un missatge. Quan cliquem la muffin li enviarà un missatge al bat i el bat anirà a menjar-se la muffin, la magdalena. Som-hi, doncs, fixeu-vos que aquí tenim codis per 2 personatges, pel que acabem d'escollir, que és el banana, en aquest cas, nosaltres és el muffins, i per a l'animaló, que aquí és el monkey, nosaltres és el bat. Cadascú farà el seu. No cal que sigui el mateix. Llavors ja veureu que els sons canvien segons quin animal, segons el personatge, cada personatge té un so diferent, d'acord? I un nom diferent, evidentment. Llavors, anem a programar aquest codi d'aquí. Diu, quan es cliqui aquest personatge, esdeveniment. Quan es cliqui aquest personatge. Ves a la capa front, aspecte, això és perquè vagi davant de tot, val? Perquè no se'ns quedés darrere imagineu-vos, si el bat va cap aquí, el taparia. Llavors és perquè quedi davant. Vale? Posarem aquí. Ves a la capa front i envia a tots el missatge menjar. Això és una cosa nova. No és difícil, és nova. Ens anem a esdeveniment. I tots aquests són de quan cliqui per començar, però aquest ja no. Envia a tots el missatge, i aquí posa missatge 1. Però veureu què podem fer? Podem crear un nou missatge. Missatge, envia a tots menjar. Això és menjar, no? Doncs, menjar. D'acord. Enviarà a tots menjar. Ja està, ja tenim la muffin programada. Quan l'animaló meu, quan el meu bat rebi menjar, quan rebi, veieu aquí que diu la bandera verda, la tecla, es cliqui, quan rebi, aquí tenim, quan rebi menjar, el monkey, el bat, en el meu cas, lliscarà moviment. Llisca en un segon, veieu que posa fins a posició aleatòria, hi ha un desplegable, aquí podem escollir el personatge. Hem d'escollir el personatge que volem que vagi. En aquest cas serà la muffin. Llisca en un segon fins a muffin. Ja està, quan rebi menjar, lliscarà. Inicia el so owl, per exemple. Inicia el so owl. I espera't 0.5, control, espera't 0. Aquí haurem de canviar el 2 per un 5. Espera't 0.5 i llisca un altre cop a la teva posició original, que era aquesta. Llisca en un segon a la posició original. Moviment. Llisca en un segon. La posició original és aquesta, llavors clicaré la bandera verda. Vale, ja hi ha anat. Llisca en un segon fins aquí. Doncs provem-ho. Si cliquem a la muffin, haurà d'anar-hi el bat. Veieu? Se'n va a menjar la muffin. Aquí ens faltaria que el bat mogués les ales cada cop que anés a la muffin. Sí? És a dir, que quan rebi menjar i li hauríem de tornar a ficar aquest codi, perdó. Aquest codi d'aquí, duplica.
Ai, que a vegades no vol enganxar-se. Ara, duplica. I aquest el posaré aquí. No, el posaré entremig, perdoneu. El posarem... Així. A veure... Ai, ara no sé com fer que llisqui i bati les ales. Bueno, a veure si ho descobreixo en un altre moment. De moment ho deixarem així. Li hem ficat que doncs, també bati les ales. Posarem que primer bati les ales i que llisqui. M'agrada més, a veure... Me'n vaig a menjar... Vale, sí, m'agrada. Molt bé, doncs ja tenim aquest codi programat amb un extra, que és que també faci aquest moviment en el moment de rebre aquest missatge de menjar. Dóna-li una beguda? Doncs anem a donar-li una beguda. Anem a buscar una beguda a personatges i farem exactament el mateix que li hem fet amb la muffin. Ens anem aquí, anem a menjar... Agafarem el got, perquè realment és el que té, que està buit, ple i buit. Mireu, per mi aquest got és supergegant, li canviaré la mida. Podem posar, a veure, provem 75. Millor, fins i tot una mica menys, 65. Val, perfecte. Val? Llavors, aquí... ens hem deixat de fer el que li farem al glass of water, ens ho hem deixat de fer-ho en la muffin, que és que canvia el vestit. Val? Li posem aquest codi quan es cliqui aquest personatge. És una miqueta repetir el que hem fet a la muffin, Esdeveniment. Quan es cliqui aquest personatge, ves-la cap a front perquè ens quedi per davant del personatge. Val? Hem d'entendre per què posem cada codi, és molt important de fer la relació de i per què estic posant això aquí, per què em demana aquí ara perquè ho estem fent seguint unes instruccions, no? Però quan vulguem programar nosaltres per lliure haurem de veure què volem fer, quan volem que ho faci, per què, no? Llavors, ara que estem fent el que ens dona unes instruccions, intentem entendre els motius, no? Ves-la cap a front? Ah, clar, doncs perquè estaràs davant del meu personatge i així jo veuré què passa. Si el personatge anés a sobre, no veuria que es buida el got. Val? Llavors, envia a tots el missatge veu. Tornem a anar als esdeveniments, envia a tots, i aquí, que posa menjar, un nou missatge, veu. Veu. D'acord. Així ens es veu més bé, Espera un segon, control, mira, aquí el tenim, canviarem això per un. Llavors canviarem... Per què ens esperem aquest segon? Ens esperem aquest segon perquè és el que triga el bat a arribar al got. Val? Llavors, esperarà un segon i canviarà el vestit del glass of water al B. Aspecte. Canvia glass of water B, que voldrà dir que es buidarà. Inicia el so water drop, glup, glup. Espera un altre segon i torna a canviar el vestit a l'original perquè es torni a omplir el got per al següent cop que tingui set. I aquí, en comptes de B, veieu que hi ha B i B, posarem el vestit A, que és el got ple d'aigua. Tornarem a anar al bat en el nostre personatge principal, que és el que haurà d'anar a l'aigua. Quan rebi el missatge veu, llisca en un segon moviment, llisca en un segon fins a posició aleatòria, no, fins a glass of water. Espera un segon, perquè així ens estaran allà. Mentrestant, aquí s'esperarà el segon i tornaràs a lliscar fins a la teva posició original. Moviment, llisca fins a la posició que està ara. Llavors, si ara jo ho provo, li ha dit el got, veu! El bat va a veure i se'n torna a la seva posició original. Sí? I fa glup, glup, però ara no se sent. Després ho provarem amb so. Què dirà?
Doncs aquí, què dirà el nostre animaló? M'agraden els plàtans, quines pessigolles o juguem. Aquí hem de fer una modificació i ara veureu el motiu. Ens diu, quan es cliqui la bandera verda, ficarem aquí baix, esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, assigna opció. Això és una variable nova, val? Crea una variable i ficarem una variable que es digui opció. Sí? D'acord. Però jo no vull que surti aquí. Llavors la deselecciono, que no vol dir que no hi sigui, hi és, però no es veu a la pantalla, per poder fer tot això. Llavors assigna a la meva opció el valor d'un nombre a l'atzar, això és un operador, un nombre a l'atzar, i aquí posa entre 1 i 10, però aquí, ara, ha de quedar dins, un nombre a l'atzar entre 1 i 3, sí? Llavors, si opció 1 dirà m'agraden els plàtans, doncs dirà tinc gana. Si opció 2 dirà tinc set i si opció 3 dirà juguem. Val? Llavors, anem a fer les coses, anem a ser més eficients a l'hora de muntar el codi. Com que l'estem copiant i ja sabem el que volem fer, quan ens anem a fer el si llavors, el poso ja 3 vegades. Me'n vaig a control, si llavors, oi que ho haig de ficar 3 vegades? Opció 1, opció 2 i opció 3? Doncs el poso 3 vegades. Una, no, dintre no. 2 i 3. Val? Llavors ens anem als operadors. 1, 2 i 3. D'acord? Llavors aquí ja poso l'opció, me'n vaig a les variables, me'n vaig a opció i poso aquí al mig. Opció i opció. I aquí haig de canviar el número 1, 2 i 3. Si toca l'opció 1 dirà una cosa, si toca l'opció 2 dirà una altra cosa i si toca l'opció 3 dirà una altra cosa. I ara què dirà? Aspecte, posarem els 3 digues, digues i digues i ara canviarem digues, digues i digues. Doncs digues, tinc gana, tinc set. Veieu que canvio, el que diuen en allà i juguem. Juguem? Val? Què passa ara aquí? Ara veureu que tenim un fallo, un error, que són els targetons, que falta posar-hi una coseta. Fixeu-vos, si jo ara pico la bandera verda, hi ha 2 codis que s'activen a la vegada. Juguem amb Digbati. I és en plan, ups, què ha passat? Doncs que quan es clica la bandera verda, què és primer, juguem o amb Digbati? Em presento, veieu que aquí, quan es clicava la bandera verda, lliscava fins aquí i dèiem Digbati, és a dir, s'espera un segon. S'espera un segon i sortirà amb Digbati durant 2 segons. Llavors, aquí hauríem de ficar espera 3 segons, entremig. Per què? Perquè no se solapi, perquè no surti primer aquest missatge abans que l'altre. I això aquí no ens ho posa. Veieu que no fica espera enlloc? Però nosaltres hem descobert que passava una cosa estranya. Si aquí posem espera 3 segons i cliquem la bandera verda, primer diran Digbati i després tinc gana. Doncs si té gana li farem anar a la muffin. Val? La muffin hem de fer que canviï, també, després ens anirem a programar-la. Hora de jugar. Hem de fer un personatge nou, que serà la pilota, i la farem votar, perquè vagi a jugar. Ja que tenim les 3 opcions, 1, 2, 3, ja les hem programat les 3, però encara no havíem posat l'objecte amb el que jugar. Anem aquí, agafarem la pilota, pot ser qualsevol pilota. A mi aquesta em fa gràcia perquè, a més, també li pots posar canviar el vestit i va canviant de color. I anem a programar la pilota i després un altre cop el mico amb el dels missatges.
Quan es cliqui aquest personatge, ves a la capa front, que era perquè ens quedés per davant del nostre personatge principal i es vegi el que fa, envia a tots el missatge, això és esdeveniments, envia a tots el missatge, un nou missatge que serà juga, d'acord, llavors ja tenim juga, i quan enviï juga, després programarem perquè el bat vagi a jugar. Llavors, espera fins tocant monkey, no, espera fins tocant bat, que és el meu personatge. Control, espera fins, el tenim aquí, els sensors, el turquesa, i és el primer tocant, però en comptes de punter de ratolí tenim un desplegable i busquem bats. Quan toqui bat, iniciaràs el so boing, so. No, aquí en aquesta pilota és pop, però podríem buscar el boing. Per buscar el boing, mira, el tenim aquí. Inicia el so boing, perfecte. Repeteix 10, que serà el botà. Llavors anirem a control, repeteix 10, aquí. Repeteix 10. No, sempre no. Perdoneu, que aquí. Repeteix 10, repeteix 10. Ens n'anem al moviment i us en recordeu que votar era elegir, llavors suma i suma, elegir, suma i suma, elegir. Per pujar farem que pugi 5, ahí, i per baixar menys 5, perquè torni a estar en el mateix lloc. D'acord? Llavors iniciarà el so boing i repetirà 10 vegades això. Llavors pujarà i baixarà. Simplement. Si volem que ho faci 2 vegades, que, mireu, perquè ara no ho farà fins que no toqui el bat. Programem el bat i tornarem aquí. Anem al bat i li programarem que quan rebi juga se'n vagi fins la pilota. Esdeveniments. Quan rebis juga, llisca en un segon fins a pilota, moviment, llisca en un segon fins a pilota, fins a vol, espera un segon, i llisca un altre cop fins al teu espai, moviment. Llisca fins on estava al principi. Li ficarem la bandera verda per saber exactament la posició, és aquesta. Llisca en un segon fins a la seva posició original. Llavors, ara anirem a programar aquí que voti 2 vegades, perquè si no, només fa un vot. I jo vull que voti 2 cops. Doncs aquí el repeteix, li ficarem repeteix 2. Control, repeteix 10, a veure, aquí no. I aquí canviarem i ficarem un 2. Ara sí, toco la bol, 1, 2, queda més visual, es veu una miqueta més que el bat va a jugar. Després, us en recordeu que el Glass of Water tenien aquí que canviava el vestit? Doncs aquí també li ficarem canviar el vestit. De fet, podem copiar directament. Podem fer... No, perdoneu. Aquí, duplica. Veieu? L'enviem a vol. No se'ns ha gravat. A vegades passa això. Estan aquí. A veure, des d'aquí. No, des d'aquí. Duplica i a vol. Ara sí. No? Bueno, és igual. Ho programem nosaltres, Li direm que canviï el vestit. I ho ficarem una altra vegada aquí perquè ho faci a la vegada que... no, ho posarem aquí al mig. Perdoneu. Sí, ens anirem i ficarem aquí, següent vestit. I següent vestit. I següent vestit.
A veure què passa. Canvia de colors, Madre meva. Com que el tenim em repeteix 10 vegades, canvia de vestit 10 vegades. A veure, deixeu-me provar una coseta. Si ho poso aquí... Bueno, potser aquí a fora millor, no? Sí, m'agrada més aquí. Veieu? Si ho posava dintre, com que ho repetia 10 vegades, feia com una discoteca, i en canvi, com que li he posat que ho repeteixi 2 cops, ho poso aquí entremig i realment ho fa més maco. De fet, ho podríem ficar aquí també. A veure. Exacte. Llavors la pilota ens va quedant de diferents colors. I també li podem ficar en el muffin, que té vestits també, que canviï el vestit. No? Quan es cliqui aquest personatge, ara aquí control, espera un segon, que és el que triga en arribar al bat, o 2, espera 2 segons, perquè primer bat les ales, em sembla recordar. Aspecte, canvia el vestit a muffin B, espera 0.5, i canvia el vestit a muffin A. Aspecte, canvia el vestit a muffin A. A veure què passa. Una miqueta més, Hem d'esperar en comptes de 2 segons, esperarem 3, perquè heu vist, no?, que bat les ales més estona. Ara sí. Ara va gairebé clavat, fins i tot 3.1. A veure. Hem d'anar provant. Ai, aquí s'ha clicat. Meravellós. I aquí posarem 0.7, que es vegi una miqueta més que ha canviat. A veure. Hola, em dic Pati. Tinc set. Bueno, farem de beure aigua primer, si té set, no? I ara li farem anar a l'abat, a la muffin. Sí, m'agrada més. Això ho podeu anar modificant. Veieu que no és una cosa que sigui exacta. Depèn del que haguem programat nosaltres en allà. Llavors, ara sí, ens tornarem a anar a portar un compte, perquè el que farem serà que cada cop que li donem de menjar li baixarà la gana. El bat comença a tindre gana, a mesura que passen els segons té més gana, cada cop que li donem de menjar reduirem aquesta gana que té. Com ho fem? Doncs, en comptes de portar els punts, com havíem fet fins ara, crearem una variable que digui gana. Ens anem a variables i hem fet abans la d'opció, que no la tenim seleccionada perquè si no ens sortirien aquí. La que creem ara, que serà gana, sí que volem que surtin aquí. Quanta gana té? I la programarem en el batch, el programarem i li direm que quan es cliqui la bandera verda, aquí, quan es cliqui la bandera verda, assigna gana el valor de 0. Variables, assigna gana el valor de 0. Mira, ja ens surt, I per sempre, control, per sempre, augmentarà la gana en 1 cada 5 segons. Augmenta gana en 1 cada 5 segons. Espera't, control, espera 5 segons. Jo 5 segons trobo que va massa ràpid. No et dona temps de jugar i de fer altres coses mentrestant. Però bueno, anem a provar. Llavors, quan es clica la bandera verda, començarà a tindre gana aquest pobre bat. Veieu? Ja comença a tindre gana. Em dic Pati, juguem? Clar, vas a fer-lo jugar i ara ja la gana ja ha pujat 2. Doncs anem a fer-lo menjar. Quan menja, la gana... Espereu, que a veure si es veu. Encara no ho hem programat, Però va pujant la gana. I ara sí que programarem que quan rebi menjar, quan el bat rebi menjar, esdeveniment, quan rebi menjar, disminueixi la gana, és a dir, variables, augmenta la gana
i perquè disminueixi en comptes d'augmentar, li hem de ficar un negatiu, en menys 1. Ara sí, ara cada cop que se'n vagi a menjar, ara ja veieu que ha baixat 1. Fixeu-vos, pico i ja baixa. Torno a picar, i llavors li dono molt de menjar perquè no tingui gana, pobret. Val? I amb això ja hauríem acabat. Què passa? Doncs que també puc posar dues variables, gana i set. Per exemple, podria programar que també tingui set. Com ho faria? Tornaria a crear una variable que estigués set. Quanta set té, d'acord? I en el bat faríem un altre cop aquest codi amb set. Veieu que ja té gana i set? Espereu, pararem aquí. Gana i set. Doncs dupliquem això, duplica. Ho posem aquí i ara canviarem cosetes. I aquest també el duplico, el poso aquí i ara anem a canviar cosetes. És per anar més ràpid, perquè és el mateix codi, però canviarem que en comptes de gana sigui 7. En comptes de gana sigui 7 i en comptes de gana sigui 7. I en comptes de menjar, aquí, no, aquest és d'aquest, aquest sí que és d'aquest. Aquí, en comptes de quan rebi menjar, és quan rebi beu. Per què? Perquè és el glass of water. El glass of water li enviava el missatge de beu. Sí? Doncs ara, cada cop que passin 5 segons també pujarà l'aigua, també pujarà la set, i llavors cada cop que li donem se n'anirà a beure aigua. Aquí jo canviaria i posaria un dels dos diferents. Per exemple, la gana cada 7 segons, que mengem menys que bevem. En canvi de beure anem bevent durant tot el dia i de menjar mengem menys vegades. Doncs 7 perquè mengem menys vegades, és a dir, passarà cada més estona, i en canvi l'aigua sí que l'anirà a buscar. Val? Anem a provar-ho. Em dic Pati, tinc 7. Doncs vinga, vés a beure aigua si tens set, fill meu. I ja ho fa, Aquí la gana li ha pujat, se'n va a menjar. La set està pujant. Tornem a donar-li. Té molta set. Un altre cop. A veure si puc deixar 0 a 0. Ara té gana. Se'n va a beure. Se'n va a menjar. Després puc fer-lo anar a jugar mentre l'altre va pujant, Té 7. I podem fer que es mori de set o es mori de gana. Això ja és un extra, no surten aquí els targetons, però jo puc crear un personatge, pararem un segonet, que us en recordeu que fèiem el has guanyat, doncs podem perdre. Aquí podem crear un personatge que quan gana sigui igual a 10 es mor de gana, o a 5. I quan sigui 7 igual a 5 es mor de 7. Anem a crear aquest personatge. Posem aquí. I aquí a text. He mort primer de gana. He mort de gana. Val? Canviarem la lletra, li ficarem una lletra així, handwriting, marker. He mort de gana. Col·locarem on volem que surti, si volem que sigui una miqueta més gran. Fem una miqueta més gran. El col·loquem aquí. He mort de gana. I el programem. Anem a codi. Llavors, aquí programem. A veure si ens en recordem, esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, volem que surtis? No, amaga't. Espera fins... Això era control. Espera fins... I ara operadors igual a... aquí. Igual a 10, per exemple, o a 5. A 5. I què hi hem de posar si és la gana? Doncs la gana. Espera fins que gana... Variables, fins que gana... sigui 5 i mostra't. Aspecte. Mostra't. Sí? Llavors, aquí, si piquem la bandera verda, no ha de sortir el missatge,
esperarem que tingui gana, molta gana, és a dir, pot anar bevent i pot anar jugant, i volem que se'ns mori de gana, a veure si és veritat, Ja va pujant la gana, 7 no en té gens, fins i tot podria tindre 7 negativa, és a dir, tenim, veus? 7 menys 1. Deixarem que jugui. Ara, en principi, ens hem de morir d'aquí en breu. He mort de gana, no m'has donat menjar, he mort de gana. I aquí podríem posar control, atura-ho tot, perquè es pari el joc. Sí? I hem dit que també podem ficar-ho he mort de 7. Jo què faré? Duplicaré aquest personatge, perquè vaig a fer les coses fàcils i vaig a... He duplicat aquest personatge, tinc 2 he mort de gana, i haig de canviar-li cosetes. Primer de tot, me'n vaig al personatge i li canviaré la gana per la 7. He mort de... Això d'aquí canviarem, i en comptes de gana posarem 7. He mort de 7. Val, ja tinc un personatge una miqueta més diferent, que ha mort de 7. El personatge aquest està aquí dalt. Vull que també estigui just aquí. No passa res perquè sortirà... Bueno, no, podrem posar-lo una miqueta més amunt perquè si ens surten els dos a la vegada, que podria donar-se el cas, no se solapin. Llavors, he mort de gana i he mort de 7. Me'n vaig al codi de l'he mort de 7. I ha de ser diferent. En comptes de l'opció gana, ha de ser l'opció... la variable, perdoneu, 7. Sí? Igual, quan es cliqui la bandera verda s'amagarà i s'esperarà fins que la 7 sigui 5. Bandera verda. I la 7 anava més ràpid, si us en recordeu. 2, perquè és cada 5 segons i l'altre és cada 7. Ara, en principi, morirà de 7. A veure si ens surt bé. Anirem jugant mentrestant. Ara morirà de 7, en breu. He mort de 7. Ja està. Encara aniria, però en principi s'atura tot. En principi no hauria de continuar. Tot això no hauria de continuar. De pujar en punts ni res. Veieu que ara sí que s'ha parat. Ho ha aturat tot. És a dir, encara pot fer coses, però tots els codis altres s'han aturat. Doncs ja ho tenim. Tenim que s'ha mort de 7, que s'ha mort de gana. Hem fet un joc, hem fet un Tamagotchi, no? Que hem de cuidar perquè no se'ns mori. I espero haver solventat tots els dubtes que tinguéssiu per fer les coses. Si hi ha alguna cosa que no enteneu, em deixeu un missatge i un cop ho tingueu fet, copiar i m'ho envieu. Copieu l'enllaç de dalt i me l'envieu. Recordeu posar-li un títol, animaló virtual, el vostre nom, ho compartiu i una miqueta d'instruccions. Això sí que és necessari perquè, si veieu, aquest joc ja té diferents variables. Primer de tot, clica la bandera verda. Doncs ja ho tenim. Llavors, aquí ja està compartit i ho tindríem. Per jugar, és més xulo jugar amb el joc en gran. Podeu provar-ho. Bandera verda. Em dic Pati. Juguem? Doncs va, anem a jugar. Ui, que té gana, que té set, que està pujant la 7, que puja la gana. Juga una miqueta. Deixarem que se'ns mori, De què se'ns morirà? A veure qui ho sap. Oh, he mort de 7. I veieu que s'ha parat? Ha funcionat bé, això. Doncs fins aquí el tutorial de l'animaló virtual, del nostre Tamagotchi. Veieu que podeu fer moltes opcions i que podeu anar fent modificacions sobre projectes que ja teniu fets. És a dir, ara jo faig això i de cop i volta dic, vale, doncs potser quan arribo a 0, no? O menys 1 de gana, que canviï el fons. Podeu fer canviar d'escenari, podeu ja fer moltíssimes coses que ja heu anat aprenent amb tots aquests tutorials que hem fet. Doncs fins al proper.
Adeu!